Hola! Molt bones a tots, noies i nois, bailetes i bailets, marrecs i demés quitxalla, i benvinguts a un nou capítol de Alice Madness Returns, o Alicia Retorna a la Bogeria. Si recordeu, la setmana passada vam avançar una mica, vam salvar a l'artista principal, però el puto Puc Fuster ens va dir que ens donéssim pel sac, que se'ns havia aprofitat de nosaltres realment i no estava disposat a ajudar-nos. Així que suposo que ara ens tocarà combatre amb ell o alguna cosa per l'estil, i sí que li vamos a dar pel pelo, perquè a mi no se m'enganyi així. No. I bueno, això és la típica rampeta que has de tirar i lliscar com si fos un tobogán, així que som-hi. Farem les dents. Aviam, frenem una mica. Aquí, molt bé. Aquí ja, hòstia, cap a l'esquerra. Pues cap a l'esquerra, va. Iu. Això és molt Mario 64, realment. Molt bé. Aquí hem d'anar al tanto de no tocar les flametes, la lava aquesta, el que sigui. He triat el camí de l'esquerra, però vamos, no sé quina diferència pot haver-hi entre el de la dreta i l'esquerra, realment. I... pam! Bueno, què és això? Una ruïna insidiosa superxunga? Ruïna colossal! Hòstia! Bueno, a veure... Vale, això no li fa res... Ara, a les cares! On vas? Ui! Que m'ha agafat! I que se'm menja! Hòstia, la càmera! Surt d'aquí! La càmera d'aquest joc, quan vol, és lo peor! Hòstia! És com si li haguessin d'anar aixafant totes les cares que té. Tenia la tapa? No, directament són les quatre mans. Surt d'aquí! Corre! Disculpeu. No m'agafaràs perquè em transformo en unes papallones, i m'ha agafat, que em menja. I després me vomita. Ep, aquí hi ha uns baguls. Joder, no m'han donat vida, que és el que jo esperava. Merda. Vale, bé. Suposo que falten les cares que té cap a l'esquena, diguéssim. Sí. A veure si el puc rodejar. Joder. Ah, se m'ha calentat la metralleta. Vale, ara l'he pillat. Oh, que bé, que bé. Corre, que bé. I xullets, Tindré mals sons avui, tu. A veure... Va, ensenya'm. Mira, ja la veig. Bé. Ui, que s'ha emprenyat. Ha marxat. Vale, aquí ens ensenya aquesta porta que ja podem obrir. Tanmateix, primer farem una ullada, que no ens deixem res. Per aquí és per on hem vingut, que és la rampa. Vale, no sembla que hi hagi... Joder, mola el disseny. Ja sé que sempre ho dic, no em canso de dir-ho, però és que és així, m'agrada molt el disseny d'aquest joc. La jugabilitat també és guai, és un plataformer divertit. La trama també està xula, realment és un bon joc. No diria que és un 10, però
ni un imprescindible, però a mi m'agrada. La veritat és que m'agrada bastant. Vale, això és un cadàver d'algú. Quina zona xunga. Ostres, sempre em passa igual, no he activat el cronòmetre, però bueno, com a sempre, ja porto uns 5 minuts, doncs calcularem més o menys. Ep, porquet, l'heu sentit? Porquet... Hi ha una entrada secreta. Guai, del Paraguai. Hòstia. Hòstia, m'he passat de saltar. M'he passat de salto, amb un salt simple i arribo. Molt bé, ara des d'aquí dispararem en això. Hem activat aquesta plataforma, no entenc. Ah, val! Això és per agafar... Yes, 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 sí. Això és per agafar la típica allò que pinta les... que pintem les roses de color blanc en color vermell. Anem a veure... Hòstia, anem fumudets de vida, eh? No hay tiempo que perder. No queda tiempo. Val. Almenys m'han omplert la vida. Perquè si no ja estaria mort. Mal, mal, mal. Joder, que malament. Mort, per parlar, bocamoll. Que estic fet. Sí, que vull continuar, sí. Sóc una vergonya. Anem cap a dintre, va. Ay, a la festa de no cumpleaños. No hay tiempo que perder. No queda tiempo. El sombrerero y el puto conill. Vale, una menys. Oh, que bon. Vale, pensava que allò me feia d'escut, la tetera de l'altra ruïna. Però bueno, almenys les tinc. I tant, sí que em fa una mica d'escut, veus? Ah, que bo. Pura xiripa, però m'ha vingut de conya. Bé, ja només queda amb tu i jo. Vinga. Merda. Així em col·loco en una posició que la càmera sigui favorable perquè, joder. Ara li fem mal. Ara. A veure si tornem a col·locar la càmera en un lloc idoni. Mentre ella es tapa, aprofitem per refrescar la metralleta, el salpebrador. Molt bé. Ja està, matar o morir. Ep, que queda aquest. Hòstia, n'hi ha un altre. Així la càmera...
Hòstia, hi ha un munt. Va, un munt de teteres, tu, me cago en l'ou. I una altra ruïna insidiosa, joder. Hòsties, que vaya càmera. Buf. Està complicat això, eh? Ara no m'agrada. Merda, no l'he vist. Joder. Sortim d'aquí, perquè és que la càmera d'aquest joc és, ja us dic, és el que menys m'agrada. Hòstia, que fill... Mira, teniu... què passa, tio, amb la puta càmera? Joder, ja. Teniu fins als collons! Mora, mora, bitxo llastigós. Fugim d'aquí. Buf. Damunt no em donen vida ni, vamos, ni per casualitat. Uah. Estic al límit dels límits. Vale, ja només quedem la ruïna. Insidiosa aquesta i un servidor. Buf. Joder, és que vaya càmeres, tu. Va, va, ara, tira, tira merdes. Bueno, ja està, no? Ara sí, no? Alice, no te detengas. Ya hemos perdido el tren. Mira, com l'amic Frankie. Tinc un amic que es diu Frankie, una salutació, Frankie. Que sempre perdia el tren. Era un clàssic en ell. Només això, no? Ah, mira, ja era 4 de 4, tu. Hem pintat... Ah, ja tenim un toque més de vida. Molt bé. Fantàstic. Se'ns vindrà molt bé si ara hi ha un combat. Anar més preparats. Doncs ja està, no? Ah, aquí hi ha més dents una altra vegada. Em sembla que ara... Ui... Ui, de què m'ha anat. Vale. 1219... 1234. Anem a veure si podem millorar alguna arma i fer-la més potent. L'espasa la tenim nivell 3, el molinet de pebre... I tant, i tant. I tant. Millorarem el molinet i el cavallet. Les dues coses. Oh, ara és de color... fosc. Yeah, i ara treu... Vinga, i ara treu unes flames pels ulls. Diferents. Abans eren vermells, ara són verdes. No, sempre. L'espasa vorpal. I el tocinet. Molt bé! El molinet de pebre, que si us fixeu, és... Era un tocinet, ara és... Buah, una espècie de jabalín. De porc senglar xungo. Molt bé.
T'he vist, t'he vist, t'he vist. No t'amaguis, no t'amaguis. T'he vist, de pura casualitat, però t'he vist. Molto bene, molto bene, així m'agrada. A més la càmera t'ensenya bé, te situa. Joder, estic agafant records però no se sent que ningú digui res. Era un record, no? Normalment sortia una veu i deia: Alice, no tindries que... pim pam pum, bocadillo d'atún. Pim pam pina, bocadill de tonyina. Entrepà de tonyina. Fa molt mal rotllo entrar aquí dintre, eh? Vinga. On estàs, el gat? Cada imagen cuenta una historia. A veces el final no gusta, otras no lo entendemos. Bueno, i hi ha més tipus de finals, eh? Més tipus d'històries. No m'has d'inquietar d'aquesta manera, gat dels collons. Vale, això puja. A veure si per aquí hi ha alguna cosa amagada. Vale, hi ha la típica paret invisible que no et deix passar. O sigui que per allí no es pot anar. Per aquí passarà tres quartes del mateix, m'imagino. Exacte, doncs vinga, cap a dalt, sense més dilació. Això continua pujant. A veure, per aquí. Jo ho reviso tot, que mai se sap. Val, això té pinta de ser més aviat al final del nivell, o sigui que continuaré pujant. Joder, és que està fosc dels collons. Vale. No es pot pujar més. És una rampa que puja però que no porta enlloc. Molt bé. És igual que això d'aquí, que també sembla que hagi de portar algun puesto, però realment no porta enlloc. Doncs Arrierito Somos, cap aquí. El teatre, si no recordo mal, malament, era el teatre... Teatre Fantasmal o Teatre... Ara no me'n recordo quin nom li vaig posar. Aquí hi ha l'ampolla aquella d'Anisette que cantava d'aquella manera perquè no sé què. Aquí no es pot fer res. Doncs vinga. Aquí ja, vale, això ja serà al fons del barril. Ja sentim les veus, això serà l'obra de teatre. I tant, aquí hi ha l'escenari, hi ha tota la gent reunida. Puc parlar amb aquest pàjaro? No? Ni li puc pagar, ni li puc fer res. A veure per aquí, abans de seguir. Vinga, doncs cap a l'obra de teatre, donar-li canya al fuster. Tots som com el públic. Señoras y señores, bienvenidos al espectáculo. Espectáculo. És com una obra de can-can. Ai, i ara és amiga del fuster, la mare que el va parir. Es suficiente, digo yo. Basta de preliminares. Aquí está el espectáculo que estabais esperando. Lo que demuestra mi falta de prejuicios y mi agudo sentido del humor. Cuídense con la morsa. Espada y corona carecen aquí de valor. Os invito a todos a bailar. Jornaleros, abogados, clero y pueblo. Cada cual realiza su danzar. Esta vida está llena de muertes fortuitas y de numerosas penas y vergüenzas. ¡Oh, qué gore! Son silenciados por accidente. Necesitas culpar a alguien. Fuegos, plagas y enfermedades raras, ahogados, asesinados, o si lo prefieres, muchos se caen por las escaleras del sótano. No se espera ninguno, a nadie le importa. Suelo trabajar bastante. El sudor me corre por la piel. Después del baile, debo descansar. Y puedo empezar la hora de comer. Ah, clar, no deixen de ser cluixes. Però pobretes. La muerte es el tanto del empate definitivo. Todos tenemos derecho a ser comidos. ¿Conoces, tira criaturas? ¿No escucháis?
Todas se desatendidas. Por así decirlo. ¡Qué perverso! Fiestas mientras destruyen el País de las Maravillas. Yo no soy el enemigo que buscas, Alice. He intentado ocultar esta pequeña parte del País de las Maravillas a esa bestia. El apaciguamiento nunca es inocente. Todos debemos representar un papel. Eres un peón con la reina, eres idiota o una estúpida consumada. Pero ocurra lo que ocurra, considera la posibilidad de que te han engañado, Alice. Y pregúntate, ¿quién? ¡Oh, no! ¿Quién ha puesto en marcha ese horrible tren? ¿De dónde ha salido? Llegó cuando tú. Y es aún más horrible de lo que puedes llegar a imaginar. ¡La muerte del sueño! ¡La bruja! Quizás sepa. ¡Déu-n'hi-do! País de la bogeria, mai millor han dit. Ja ho deia jo, que el fuster ens enganyava. Jo l'he avisat a l'Alice. Jo hagués arribat abans de començar l'obra, hagués començat a repartir candela amb l'espasa. Mira, tornem a estar al món real. Què? La sangre me sabe a bilis. ¿Y el animal que me ha sacudido, nani? És veritat que... És asquerosa, inútil, està inconsciente. No està muerto y esa es la pena. ¿Qué quería? Lo que quieren todos. El dinero no ganado. ¿En qué pensabas cuando te metiste en ese lío? ¡Te podían haber matado! Nani, mi mente está hecha a pedazos. Aún tengo visiones terribles y necesito saber. Del incendio. Como siempre. Tienes que superarlo, Alice. Y yo también. Al menos no lanza esos improperios sobre el psiquiátrico. Mi pasado está muerto, les maté, debería haberles salvado, debería haber muerto. Su mente estaba destrozada. Radcliffe creía que las caras familiares la convencerían. Año tras año el abogado perdió interés en su herencia cerdo avaricioso. Sin embargo, siempre le hacía esas extrañas preguntas. Yo diría que una gran dosis de locura. Pero la honestidad nunca es la mejor política en la vida. El tiempo que no estuvo en coma, bostezaba, abría los ojos como platos, babeaba, a veces chillaba. Pero nunca articuló un sonido reconocible. Y como la niña que era, se guardó muy bien sus secretos. Flip, és veritat, l'última vegada que vam estar al món real, dins del putiferio aquest, del prostíbul, un paio ens godonava un cop i ens deixava inconscient. Cateristas y merones, hay tantos como cucarachas. Y esos mocosos pasto de los pervertidos. Como las inocentes hormigas que se comen las avispas o la impotente presa de la araña. Tú visitaste mi habitación en Radlitz, ¿qué fue? ¿Te acuerdas? Radcliffe me pagó. Una mujer sola a veces tiene que hacer cosas que no quiere hacer, como ya sabes. La enfermera Whitless dijo que te hundiste en los momentos difíciles. Yo no bebo como ella. No hago daño a nadie. La vida en la calle no es tan mala. Salvo por los chulos. También dijo que quizás tuvieras mi conejo. Por favor, Nani, háblame de... ¿Del maldito incendio? Del conejo. No sirve de nada. Mira, Alice, no puedo darte lo que no tengo. Radcliffe escribió el informe de la investigación. Te llevaré con él. Además, él tiene tu maldito conejo, no lo olvides. Vale, pero el señor Radcliffe es un inútil. ¿Crees que no lo sé? Quedem de temps, bueno, encara podem fer una mica més. Doncs sí, sí, recordeu, ens van donar un cop de puny a l'estómac i ens van deixar inconscients. I no havíem tornat real des de llavors. Quin moviment més estrany, a vegades. Val. Bueno, aquí, com comprendreu, ni puc saltar, ni golpejar, ni fer-me petita, ni res. Aquesta gent, res. Aquesta gent, tampoc. Aquest senyor, tampoc. No surt res per aquí. La música també mola molt, eh? Ambienta que t'hi cagues. Aquest Londres victorià. Tan xulo. Bueno, xulo, és molt trist i fosc. ¿Señor Bill? Sí, he estado tanteando el terreno. Nada de momento. Esto está lleno de polis por lo de los asesinatos esos. ¿Quién hizo ese trabajito? Si quieres enterarte de esas cosas, aprende a pegar la oreja. Hoy no estás muy perlachín, ¿eh? No te voy a decir ni pío. Haz tú el trabajo sucio. Doncs això que us deia, que té atractiu, però clar, no... No per viure-hi. És fosc i trist i brut. Però està molt xulo. Molt bé, senyor. Res. Estaré encantada de estrecharle la mano, senyor.
Considerando la naturaleza del género ofrecido, parece más que generoso. Usted sí que sabe llegar al corazón de mi chica. Y si no abre un poco más su cartera, es lo único que conseguirá. Creo que podemos llegar a un acuerdo. Conseguirías más si no hablaras tanto. Considere mis labios sellados. Oh, no, querida. Eso de ningún modo. Aquí tothom sembla dolent, tothom sembla que amaga alguna cosa. Algun d'aquests cabrons segur que és qui va cremar la casa amb l'Alice. I aquí posa aquí Superfos, no ho he llegit bé. Wilson no sé què. Sí? ¿Quién es? Alice Liddell, señor Radcliffe. Ah, has vuelto. Será mejor que pases. Cuidado con la andaba. Molt bé. Disculpeu per la tos. Això és un pergamí amb dibuixos, amb personatges dibuixats amb tinta índia, que segons Radcliffe van inventar els xinesos fa milers d'anys barrejant... Hòstia, Ollin. Ollin en català. Ara no ho sé. Oli d'una làmpara, gelatina de pell d'asa i el mizcle, que no sé ni què és en castellà, al igual sé la traducció en català. Té gust de moltes coses. Molt bé. I què era? Perquè em deia que ho mirés, però... Ah, és aquest pergamí d'aquí, vale. Rellotge, un carrillón. Llar de foc, una bola del món. Un barret de xistera. Molt guai, eh? Està molt, molt guai, molt xulo. Aquí hi ha un altre pergamí, però no diu res sobre el mateix. Molt bé, aquesta habitació no sembla que hi hagi res a investigar. Aquí ens torna a dir, o sigui que cap a dalt. Unes espases samurais. Radcliffe fa avorrit inclús el més fascinant. Diu que l'espasa corbada és una katana Meitou del segle XVI i que la curta és una wakizashi, no sé llegir, eh? Dues dels samurais japonesos. Katanes. Ep, no et pengis, cony. Perdoneu, s'ha quedat tontíssim durant una estona, però bueno, almenys no s'ha penjat del tot. I menys mal, perquè si tingués que rejugar tot el que havia jugat fins ara, vaya mandra. Això què, un Ming? La porcelana Xuande, assegura el senyor Radcliffe, és la més refinada de la dinastia Ming. És que m'ho imaginava. Mítics gerros Ming. Precioses formes, boniques formes, excel·lents colors i els adornos més valorats. Hòstia, costa, fer la traducció simultània del castellà al català així ràpid. No trobo a vegades les paraules més adients, però bueno, bé, és igual, castellà-català, tots l'entenem. Aquest és l'advocat, no? Ah, sí, mira, me té el conill. Usted tiene mi conejo. No se olvida de los buenos modales. ¿Y qué más? Lo abandonaste en el psiquiátrico, Radlitz, querida. Ya lo habíamos hablado. En una de sus pataletas, con una actitud amenazante y otras pamplinas, me acusó de que le había robado su conejo. ¿Y tal? Una excusa ridícula. Está aquí de nuevo por lo del incendio. Todos estos loquitos quieren hablar de lo mismo. En mi informe se decía que su familia murió accidentalmente. No lo aceptará.
Volverá con sus homicidas recuerdos y su necesidad de saber la verdad. Preséntame. Fa mala uloto. El fuego comenzó en la biblioteca cuando la gata tiró una lámpara. Las llamas atraparon a su hermana y padres en el piso de arriba. Su hermana Lizzie en ningún momento pudo abrir su puerta. Murió en la cama. La inoportuna gata siempre la enciende. Ella lo niega. No tiene sentido, no puede ser, etc. Es cierto. Desde el principio, Alice fue mi candidata por pirómana. La niña tiene fijación por el fuego. Una vez comenté que quizá ella desempeñara un papel más importante. No tornis a penjar, hòstia. Home, va. En el origen de la tragedia. Padecía una especie de trastorno psicótico. Disculpeu per aquestes penjades coses de PC. ¿Te he arrancado la cabeza? Yo solo quería... ¿Cómo que le he arrancado la cabeza? El resto de mi cerebro explotará. ¿Es de locos rezar para tener mejores alucinaciones? Quizá esté destinada a morir aquí mismo. Vale, ara sembla que estiguem a la casa, el que queda de la casa cremada. Continuem al món real perquè, o si més no sembla el món real, perquè no puc saltar ni disparar ni fer res, però potser estem dins d'una al·lucinació, recorda l'Alice. Tanmateix ho deixarem aquí, ja portem una bona estona, i bueno, no, avançarem una miqueta més, que encara no anem tan poc, encara pot ser una mica més llarg el vídeo, sí. Si no, al final la sèrie tindrà 800.000 capítols i tampoc vull. Anem a veure què ens trobem per aquesta casa. T'imagines que al final sí que va ser l'Alice qui va cremar els seus pares i a la seva germana? Tampoc m'estranyaria tant, perquè està en llum. La música és una xulada. En aquesta habitació. Vale, això porta cap al carrer. A veure aquesta altra habitació. No hi ha res. Estic segura que he estat aquí, tot i que aquesta visió no m'aboca ni el més mínim record. Potser hi hagi un nou edifici, a lo millor era estiu. Potser que estigués distreta, sí. Joder, costa, eh? Entre que les frases són estranyes i els diàlegs i l'argument és una bogeria i que faig la traducció simultània, la veritat és que jo també acabaré una mica boig. L'escala és per on he vingut. Això és la porta que porta cap al carrer. El parapet... Parapet? No, parapet no està ben dit. Però bueno, els taulons aquests de fusta dissuadeixen els ocupagals, així no ocupen la casa. Insinua que no l'ha venut, només l'ha abandonat precipitadament. No puc creuar per aquí, però recordo que el lloc tenia una porta trasera, la porta del darrere que donava en un carreró. Doncs, que és el que hem vist abans. Que era la porta... Exacte, cap aquí. Ara està nevat. Va, la porta s'ha tancat. Té pinta de fer un fred que t'hi cagues, i ella amb un davantal, una samarreta fina de ratlles. Ep, què hi ha aquí? Oh, és la mítica vaca aquella amb el barret de Napoleón. O Napoleó. Vale. I aquí hi ha uns fongs, unes setilles, uns bolets que cremen amb una mica de petroli o no sé què collons serà això. Va, anem al gra. Aquí no puc entrar. Més bolets que cremen. Hòstia! Va, està clar que això al món real no és. Hòstia! Hòstia! El tren! El tren, que és una catedral. Supercurrat, realment. Ara sí que ja tornem a estar al món de les meravelles. Mira,
corrompe todo el país de las maravillas. ¿Refugiándote de este perverso mundo? Quizás las cosas solo parezcan que se han ido al infierno. No eres tan buen embustero, ni yo tan estúpida. Aunque algunas catástrofes menos serían bienvenidas. Este incontenido desastre es cosa tuya y aún será peor. Tu tren cumple un infernal horario. Ponte en marcha, el tiempo no espera a nadie. El cambio ha comenzado. Es cierto que el tren me aterroriza, gato. Búscate otro trabajo. ¿De verdad hay poca esperanza? Incluso menos. Y si el miedo te paraliza, estamos perdidos. Val, surt el rellotget. Hòstia! Hòstia, que cabrons! Anava a deixar-ho aquí, però... va ser que no. Val. Així m'agrada, tira, tira. No et tornis a penjar. Vale, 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 bé. De què m'ha anat. Bé, ja només li queda un cap. I a prendre pel rellotget, ara sí, ara sí. Ho deixarem aquí. Ja ho ha dit el gat, el temps no espera ningú, però nosaltres haurem d'esperar fins la setmana que ve. Així que, com sempre, què passa, què passa? Surt algú, no surt ningú? Vale, vale, és que la música per un moment m'ha semblat, ojo, acollonant. Deixarem aquesta visió molt, molt guapo. Com estava dient, si us ha molat, m'agrada, subscriu, i tot això que es diu, apa, salut, i que et vagi molt bé. Adéu.